Dissabte que ve tindré programa? Comencem fort. Jo haig de muntar-me l'agenda i saber també si tindré feina. Això li té que dir als seus responsables, però vaja, en principi jo crec que no ha de tindre cap problema. No s'ha de tindre cap problema. És una manera de preguntar-li si està previst que s'intervingui TV3 i Catalunya Ràdio. Doncs jo no tinc previsió ni que s'intervingui TV3, ni Catalunya Ràdio, ni cap de les altres institucions, organismes de la Generalitat de Catalunya. El que sí que crec, doncs que si finalment sembla, jo crec, per alguna informació que he vist avui, que el president de la Generalitat tira endavant amb el procés de ruptura de Catalunya amb la resta d'Espanya, doncs es tindrà que prendre algunes decisions. Això sí que ho crec. Vostè què és el que creu que passarà aquest dilluns? A mi el que... Una cosa és el que m'agradaria. A mi m'agradaria que el president de la Generalitat digués nosaltres tenim un anhel, nosaltres tenim una visió de Catalunya que no coincideix amb el que tenen vostès i el que li demanaríem i el que farem és dirigir, encausar el nostre sentiment d'una manera legal, o sigui, dins del que són les normes de convivència i les normes de joc. Això és el que a mi m'agradaria. El que jo crec que passarà és que el president de la Generalitat donarà una resposta, em sembla que ho apuntava la Maica fa un moment, d'aquelles que no s'acaben d'entendre ben bé i, per tant, estarà seguint avançant amb aquest procés de ruptura. Vostè últimament ha dit que és partidari d'aplicar el 155 i el que vostè faria és intervenir els Mossos i les escoles. Sí, ho he dit. Clar, quan parla d'escoles, m'imagino que aleshores el que té al cap és que això s'intervingui durant un temps perllongat. Tampoc no és tot tan simplificat, perquè a vegades ens movem en 140 caràcters. Per què cal intervenir les escoles? Jo el que sí que crec és que una part important de l'àmbit de les escoles a Catalunya s'està distorsionant la realitat històrica del nostre país, s'està adoctrinant els nens amb una direcció molt concreta, a favor d'una visió de Catalunya independent. Però té constància vostè que s'està adoctrinant a nens? Sí, evidentment. Quines escoles? Doncs diverses escoles, ara no porto la relació, però diverses escoles. Té una llista d'escoles? Sí, tenim una llista d'escoles i si vol, doncs miri... Digui'm el nom d'alguna escola, si la té. És que ara no la tinc, però li puc fer arribar... Jo ara aquí tinc una gravació, això és una escola recent d'una escola, si hi ha la càmera que m'ho pot enfocar... Però això quina escola és? Ara mateix no sé l'escola, però ja ho està preparant. No sap de quina escola és? L'escola en detall no, però si a vostè li interessa li puc fer arribar a les properes. És una escola, evidentment, de Catalunya, tampoc a mi no em sembla... Vostè sap que hi ha, a vegades, per les xarxes, pel Twitter, en tots els àmbits, molts vídeos que circulen que moltes vegades no són certs. Per això li pregunto, i crec que vostè, com a representant polític, hauria de saber de quina escola es tracta. Jo sé les escoles, en algunes escoles on s'està donant una visió distorsionada de la realitat de Catalunya, de la societat catalana, nosaltres tenim constància de moltes d'elles, d'altres segurament no, i tampoc jo crec que no és una qüestió ara d'entrar en el detall amb una relació, però sí que és una evidència. Miri, una escola que ja al costat del quartel de la Guàrdia Civil, a Sant Andreu de la Barca, no ens en anem a la Catalunya interior, ens en anem a Sant Andreu de la Barca, quan va passar el que va passar el dia 1 d'octubre, doncs nens de guàrdies civils que van a l'escola, que hi han anat sempre i que en termes generals no hi ha hagut problema, doncs va haver-hi una senyalització cap a aquests nens, una marginació cap a aquests nens, que inclús la resta de companys van tindre que sortir a defensar els nens davant de l'actuació d'alguns professors. Però vostè això el que ha de fer és denunciar-ho. Ja s'ha denunciat. A la policia? Sí, els pares em sembla que ja ho han denunciat. Sí, nosaltres políticament al Parlament ho hem denunciat. Vostè considera que s'adoctrinen escoles, el que ha de fer és denunciar-ho. I això ho estem fent de manera constant en el Parlament de Catalunya i amb el tema dels Mossos, que també em preguntava vostè. Miri, jo crec que la immensa majoria dels Mossos d'Esquadra són persones, uns grans professionals. El meu servei d'escolta són Mossos d'Esquadra i són fantàstics. I com ells, el 70% dels Mossos d'Esquadra. Però sí que és cert que s'està demostrant, o creiem que s'està demostrant, que el govern de la Generalitat sembla que tingui la tentació d'utilitzar el cos dels Mossos d'Esquadra i també, per tant, determinats mandos, determinats comandaments dels Mossos d'Esquadra en favor d'un projecte independentista. I allò que va passar ara fa uns dies, el dia 1, amb l'actuació dels Mossos d'Esquadra, em sembla molt preocupant. Vostè va anar a Pineda i va dir a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional que era l'única policia digna. No, això no ho vaig dir. Vostè va dir que era l'única policia digna. No, això no ho vaig dir. Miri, a mi se m'entén les coses quan jo les dic. Doncs expliqui vostè què els hi va dir. Jo els hi vaig dir que ells, jo no volia que marxessin com va marxar la Guàrdia Civil el dia abans de Calella, que va tindre que sortir corrents la Guàrdia Civil, perquè hi havia un grup de gent que els estava empaitant i van tindre que marxar corrents a l'hotel, i jo els hi vaig dir que per una qüestió de dignitat ells no podien marxar. Jo ja me'n guardaré prou de dir, perquè no ho penso, que només la Policia Nacional és l'única policia digna. A mi em sembla que els Mossos d'Esquadra, i sempre ho he dit, i els Mossos d'Esquadra i els sindicats dels Mossos d'Esquadra ho saben perfectament, tenen el suport del Partit Popular de Catalunya. Quan van haver-hi els incidents amb els de l'11M van tindre el suport als Mossos d'Esquadra. Segurament van ser els únics que ens vam posar al costat dels Mossos d'Esquadra, i a mi em sembla que són uns excel·lents professionals, com la Guàrdia Civil i com la Policia Nacional. Què passa que les imatges que jo he vist les darreres setmanes, provocades per alguns comandaments de Mossos d'Esquadra, doncs no m'agraden i em preocupen. Per vostè què és la violència? Per mi la violència... Miri, hi ha diferents tipus de violència. Hi ha la violència que a seguida ens ve a la ment a tots, que és la violència física, i després hi ha altre tipus de violència, violència psicològica, per tant, hi ha un ventall... Estructural, també. Estructural, també, evidentment, sí, pot haver-hi... El ventall és molt ampli. I aleshores, quan vostè llegeix, per exemple, que Human Rights Watch diu que, o ha conclòs aquesta setmana, que l'actuació policial de l'1 d'octubre va ser excessiva, vostè vol aprofitar aquest moment per lamentar alguna cosa? Doncs miri, va haver-hi alguns posicionaments dient que aquesta actuació de la policia va ser excessiva, i també institucions molt democràtiques també han dit que es va fer d'acord els paràmetres i les circumstàncies concretes. Quines institucions? Doncs miri, des de la Fiscalia fins em sembla que hi ha algun jutge, inclús em sembla que algun organisme de la Comissió Europea, em sembla. Aquesta última aquí sí que no li puc garantir. Però miri, sempre que es produeix violència, algun fet violent, i hi ha persones ferides, és una situació que tots plegats hem de lamentar. També és cert que aquestes persones, que no són tantes, sembla ser que no són tantes, com les que es va assenyalar, a qui li tindrien que demanar explicacions és a qui els va portar cap allà. Sabem perfectament el que s'anava a produir, perquè, perdoni, sí, però jo li contesto. El govern de Catalunya sabia perfectament que enviant, o l'Assemblea Nacional Catalana enviant aquella part de la població a fer un acte de resistència pacífic, però resistència a que es complís la llei, estaven en una situació d'un cert risc, perquè al final la policia tindria que acabar actuant seguint una instrucció d'un jutge, d'una jutgessa, d'una magistrada del Tribunal Superior de Justícia a Catalunya. Veient aquelles imatges, no lamenta cap imatge? Evidentment que sí. Del cos de la policia? Evidentment. Escolti, jo lamento imatges de veure persones que són ferides, com també lamento les imatges de veure policies que també van ser ferits i amb cops molt importants. Per tant, ho lamenta? Jo lamento qualsevol tipus d'agressió que hagi pogut patir qualsevol persona, siguin ciutadans que estiguessin allà convençuts o mig enganyats, o la policia. A mi em sap greu que qualsevol persona prengui mal, només faltaria. Començar a preguntar-li per la pregunta que ens estem fent moltes persones, que és què passarà dilluns. Vostè em deia, jo diferenciaria el que jo vull que passi del que crec que passarà. Es parla molt del 155, però hi ha un altre article que és el 116, que no sé si vostè també el contempla. Sí, el de la llei de seguretat. Escolti, el contempla, jo ni contemplo ni deixo de contemplar el cas. Cert que si el president de la Generalitat al final decideix donar una resposta on deixa molt clar que segueix endavant amb el projecte de ruptura, de separar Catalunya amb la resta d'Espanya, el govern, i no tan sol el govern, sinó totes les institucions democràtiques, els partits polítics, els principals partits polítics del país, doncs tindran que consensuar quina és la millor mesura, i tant pot ser el 155 com pot ser altra com la que vostè apuntava. O sigui, no es descarta? No, jo crec que en aquests moments qualsevol mesura democràtica no es pot descartar. Anem a conèixer què diu l'article 116. El Miquel Save ens ha preparat una explicació. Miquel, bona nit. Bona nit, Ricard. Doncs el 116 bàsicament regula, a través d'una llei orgànica, tres possibles escenaris que van de menys a més gravetat. Són aquests: l'estat d'alarma, l'estat d'excepció i l'estat de setge. En cas que el dilluns Carles Puigdemont respongui al requeriment que li ha fet el govern espanyol, que sí, que dimarts va declarar la independència, o si així ho interpretés el govern espanyol, hi ha experts que apunten que el 116 podria ser o bé una alternativa o bé un acompanyament al 155. I atenció, perquè les conseqüències serien molt més greus. Ja no només parlaríem d'una possible suspensió de l'autonomia, sinó que quedarien suspesos temporalment els drets fonamentals dels catalans. És veritat que per aplicar l'article 116 és força més complicat, perquè ha de passar pel Congrés i en algun supòsit el PP necessitaria el suport del PSOE. En qualsevol cas, repassem en quins casos es pot declarar algun d'aquests tres estats i quines conseqüències tindria. Comencem per l'estat d'alarma. És l'estat més lleu dins la gravetat i alhora és el que té menys probabilitats de ser aplicat a Catalunya. Per què? Doncs fixeu-vos, està pensat que es pugui declarar en cas que hi hagi una catàstrofe natural, com pot ser un terratrèmol, una crisi humanitària, com una epidèmia, un desproveïment de productes de primera necessitat o una paralització de serveis públics. Aquest, de fet, és l'estat que Rodríguez Zapatero va declarar l'any 2010 per aturar la vaga de controladors aeris. És, de fet, l'únic dels tres estats que s'ha declarat des que es va redactar la Constitució. Com es declara? Doncs molt senzill. El govern espanyol només hauria d'aprovar un decret, tindria una vigència de 15 dies i es podria prorrogar en cas que el Congrés ho autoritzés a través d'una majoria simple. Pel que fa a les conseqüències, en aquest cas no parlaríem tant de suspensió de drets fonamentals, però sí de restriccions que serien bastant importants. Fixeu-vos, es podria limitar la circulació de persones i de vehicles, també es podria requisar béns de manera temporal, es podria fins i tot ocupar indústries i locals i racionar productes de primera necessitat. Passem al següent estat, perquè el salt és bastant important. És l'estat d'excepció. Està previst que es pugui declarar en cas que hi hagi una alteració greu dels drets i les llibertats dels ciutadans o bé del normal funcionament de les institucions. En aquest cas, per declarar-lo, caldria que el govern espanyol també aprovés un decret i el Congrés, en aquest cas, sí que ho hauria d'autoritzar per majoria simple, també. Tindria una vigència de 30 dies i es podria prorrogar 30 dies més. Atenció a les conseqüències, perquè aquí ja no parlem de restriccions, sinó de suspensió d'una llarguíssima llista de drets fonamentals. Per exemple, els detinguts podrien estar als calabossos fins a 10 dies. També es podrien fer escorcolls en domicilis sense ordre judicial. Es podrien intervenir tot tipus de comunicacions, postals, telefòniques. També podrien prohibir la publicació de diaris i revistes, podrien cancel·lar programes de ràdio, programes de televisió, i també quedarien suspesos el dret a reunió, el dret a vaga i el dret a manifestar-se. Ens posem ja en el tercer i últim dels escenaris, el més greu, que és l'estat de setge. En aquest cas, es podria declarar si hi hagués una insurrecció contra la sobirania d'Espanya, la integritat territorial o l'ordenament constitucional. Fixeu-vos que són paraules, expressions que fa servir sovint el govern d'Espanya per descriure la situació política que s'està vivint a Catalunya. Fixeu-vos, també és important destacar que la llei, en aquest cas, no fixa terminis. És a dir, l'estat de setge es podria declarar sine die. Pel que fa a les conseqüències, doncs també quedarien suspesos tota la llarga llista que ja vèiem de drets fonamentals, que ja vèiem amb l'estat d'excepció, però atenció, perquè s'hi hauria d'afegir que els detinguts perdrien les garanties jurídiques. Què vol dir això? Doncs que perdrien el dret a ser informats del motiu de la detenció, també perdrien el dret a no declarar i el dret a tenir un advocat. Ras i curt, Ricard, el poder passaria d'estar a mans de l'Estat a mans de l'exèrcit. Gràcies, Miquel. No li sembla un article una mica extrem? Sí, clar que m'ho sembla un article una mica extrem, però ningú està dient que es tingui que aplicar o es tingui que aplicar amb el grau de major gravetat, no? Per tant, a mi em sembla bé que es faci aquest exercici didàctic d'informació, però espero, desitjo i estic convençut que no es tindrà que arribar amb aquesta situació. Ara bé, també hem de prendre una mica consciència a tothom. El que no es pot fer és el que ha passat a les darreres setmanes, veure com els palaus de justícia, el Tribunal Superior de Justícia a Catalunya, és rodejar literalment per intentar influir amb els jutges. El que no es pot fer és que quan hi ha una ordre judicial i la policia o la Guàrdia Civil va al Departament d'Economia, doncs es reuneixin 20 o 30.000 persones i que aquestes persones siguin motivades i excitades des de determinades entitats i des del propi govern. Per tant, posem les coses en el seu equilibri, però repeteixo, jo no crec que sigui que arribem a aquesta situació ni crec que al final tinguem que patir aquesta situació d'excepcionalitat. Sobre les qüestions que vostè ha plantejat, si li sembla, obrirem ara espai de debat. Maica? Jo, si em permet, torno als Mossos d'Esquadra. Per la formació per redactora de successos, que fa bàsicament la informació policial. Per què vostè durant tots aquests dies, des de l'1 d'octubre, no s'ha preocupat per interlocutar amb els Mossos d'Esquadra? Vostè ha dit que són grans professionals, vol mantenir l'escorta de Mossos, i a més ho hem parlat alguna vegada. Per què s'ha preocupat de parlar amb el major, amb algun comissari, i saber què van fer realment l'1 d'octubre? Perquè el dilluns el major Trapero anirà a l'Audiència Nacional i la preguntaran precisament per què va fer. Fa 2 dies vam emetre una nota a Mossos d'Esquadra explicant que ells van tancar 400 col·legis. Uns no van deixar que obrissin i d'altres ho van tancar. Es van requisar gairebé 500 urnes. S'ha preocupat vostè de saber què van fer realment els Mossos d'Esquadra, més enllà del relat per Twitter o del relat precipitat i poc rigorós que ha hagut aquests dies en què tot va tan de pressa? Doncs miri, vostè que és una professional amb els temes de seguretat i crec que és una persona que ja en sap més des de l'àmbit periodístic a Catalunya, li tinc que dir amb tota sinceritat que no un dia, ni dos, ni tres, sinó des de principis d'octubre el grup parlamentari del Partit Popular ha estat en contacte, no diré diari, però gairebé amb una freqüència molt alta amb els sindicats, o amb la majoria dels sindicats dels Mossos d'Esquadra. Hem estat parlant amb Mossos d'Esquadra durant molts d'aquests dies, per tant, coneixem perfectament el relat. He parlat també amb el director de la policia, dels Mossos d'Esquadra de la Generalitat, i per tant tenim una fotografia, però sí que és cert que a mi em permetre... Van tancar o no van tancar col·legis? Van incautar urnes o no van incautar urnes? 160 col·legis. Sí, però jo ara, Maica, vaig amb una escenificació, o sigui... En els mitjans de comunicació apareixen unes imatges molt dures de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil tancant col·legis. Estem d'acord, oi? Sí, sí, sí. Perquè hi ha una resistència passiva, però hi ha una resistència per poder tancar i acaben produint-se els fets que es produeixen. Com és que sobre les 400 taules que dius, Maica, que sembla que són els resultats que dirà el dilluns l'intendent dels Mossos, no hi ha ni una sola imatge on ja no apareixi violència, sinó que no apareix ni tan sols ni una empenta? És que és molt curiós, on hi ha la policia i la Guàrdia Civil, en aquelles escoles on actua la policia i la Guàrdia Civil, hi ha una resistència molt forta, i, en canvi, a les 400 taules on ha actuat els Mossos d'Esquadra no hi ha ni una sola violència de resistència. I això no justifica... No, no, però la resposta jo crec que la va donar el president major els dies previs a l'1 d'octubre, quan li explica tant el fiscal com la jutgessa com el coordinador que havia el coronel de los Cobos, els hi explica, a més ho fan una ordre que a més es difon i la publiquem tots els mitjans. A La Vanguardia vam titular Trapero ordena, o sigui, ordena que sota cap supòsit es faci un ús de la violència per tancar col·legis. O sigui, ell no va enganyar ningú. O sigui, el que van fer els Mossos va ser obeir una ordre del major. Ell va prohibir rotundament fer servir l'ús de la violència legítima. Per tant, segons les instruccions del major, arribaven els Mossos i quan hi havia 150 persones sentades a la porta se'ls deia, sisplau, ens poden fer un passadís per entrar, i la gent s'obria, igual que es va obrir el riu perquè passés Moisès, agafaven, recollien les urnes i se'n anaven perfectament. I la policia i la Guàrdia Civil això no va ser capaç. Jo crec que hem de ser una mica rigorosos. I després hi ha una qüestió. Anem ara, jo crec que també hem vist imatges on determinats Mossos, que no es pot generalitzar, perquè jo sóc un defensor dels Mossos i tu, que ets una persona que ho segueixes perfectament, saps que els hem defensat sempre. I quan dic sempre és sempre. Però es va veure determinades imatges dels Mossos, home, que com a mínim podríem dir que hi havia una certa connivència amb les persones que estaven fent aquestes residències. Hi ha algunes denúncies també cap als Mossos d'Esquadra? Sí, però res... O sigui, però suposo que reconeixeran que la proporcionalitat en aquest cas no... En tot cas, aquí hauríem de valorar el cos policial també, com actua, que és un altre debat. Llucia. Parlant de connivència, justament, crec que el seu partit i l'estat que presideix el seu partit té un problema molt greu, que és la ultradreta. Jo no dic que sigui majoria, però mentre vostès no estiguin condemnant ni les idees ni els actes de l'ultradreta i la policia no actuï contra l'ultradreta amb la mateixa contundència que va actuar contra gent pacífica que intentava votar l'1 d'octubre, són còmplices d'aquesta ultradreta. Llavors, com volen resoldre o com esperen resoldre aquest problema que tenen? A veure, la policia actua en contra de l'ultradreta. Jo vull recordar que la seguretat ciutadana a Catalunya no depèn ni de la Guàrdia Civil ni de la Policia Nacional, depèn de Mossos d'Esquadra. Per tant, si hi ha un acte de violents de l'ultradreta, qui té que actuar són els Mossos d'Esquadra amb tot el nostre suport, insisteixo, com sempre han tingut i com segueixen tenint. Però al final, l'ultradreta és residual. No, és que és una manera de relativitzar i de minimitzar un problema greu. No, deixa'm acabar, sisplau. És residual, no? I al igual que no es pot generalitzar un sentiment o una forma d'actuar de l'ultradreta com a exemple en els partits de centredreta, que és el cas del Partit Popular, és el mateix. O sigui, si es relacionés l'ultradreta amb el Partit Popular, per entendre, o amb partits de centredreta, seria tan injust com quan hi ha una manifestació l'11 de setembre i hi ha uns senyors que apareixen amb la cara tapada cremant les banderes de França, d'Espanya i de la Unió Europea. Aquests que cremen les banderes de França, d'Espanya i de la Unió Europea no representen un sentiment majoritari dels partits independentistes. La gent independentista, amb una part molt important, és gent civilitzada que té aquest sentiment. Doncs, al igual que aquests no representen l'extrema esquerra radical, no representa un sentiment compartit per una part de la població, l'extrema dreta no representa amb aquells que ens sentim de centredreta, com és el meu cas. Bueno, però estan localitzats, saben qui són, els han vist actuar i no han fet res en conseqüència, absolutament res en conseqüència. Però pregunto, sobre quins fets em parles, el dia 12? El dia 12 i els dies anteriors. Però el dia 12, insisteixo, qui té la competència per actuar davant dels fets, dels incidents que va produir un grup d'animals, que ho vam veure, que tiraven les cadires i no sé què, és Mossos d'Esquadra. La Policia Nacional i la Guàrdia Civil no pot actuar perquè legalment és impossible. A València no hi ha Mossos d'Esquadra, per exemple. A València no n'hi ha, al igual que no n'hi ha a Barcelona, i no es va veure l'actuació dels Mossos de Barcelona, tampoc sembla que no es va veure a València. Deixa'm dir que el vídeo que m'ha ensenyat, que ja sap que això va ràpid, és un vídeo d'una representació històrica que es va fer del 1640, en aquest cas a la classe, i es significava una mica aquest contrast. Ana. Muy buenas noches, señora Albiol. Le voy a dar la situación de los hechos. La consulta que se convocó el 1 de octubre, consulta suspendida por el Tribunal Constitucional, según ustedes era ilegal, aunque en realidad estaba suspendida. Según ustedes, no, según la justicia. Estaba suspendida, todavía no se ha pronunciado el Constitucional. No, suspendida no, está anulada. ¿Suspendida? No, suspendida es una cosa... Está suspendida porque se ha puesto un recurso de inconstitucionalidad y automáticamente se suspende. Es igual. Bueno, efectivamente. La gente acudió a las urnas a votar. A media mañana, o ya más avanzada media mañana, salió la vicepresidenta del gobierno, de su partido, y dijo que el referéndum no se había celebrado. Ya se habían producido las cargas policiales y estaban corriendo por toda la prensa internacional. A partir de ahí, las cargas desaparecieron, sí, las cargas de la Guardia Civil y de la Policía, las cargas, según la vicepresidenta dijo, el referéndum no se ha celebrado, las cargas desaparecieron, no se volvió y la gente siguió votando hasta las 8 de la tarde. ¿Quiere decir esto que ustedes, y puesto que se avala con los hechos de la vicepresidenta, creen que fue excesivo el uso de la fuerza y que les ha perjudicado de forma internacional en la prensa? En relación a la pregunta me parece muy interesante. No ens hem d'equivocar, perquè clar, aquí s'ha donat la impressió en general, no dic aquesta casa, sinó en general, que la policia i la Guàrdia Civil va fer una actuació de violència enfront a la gent que estava resistint-se a la porta de les escoles. Pacíficament. Sí. Yo lo que quiero recordar, y estos son datos objetivos, que el uso de medidas de apartar a la gente por la fuerza, eso solo se produjo en el 10 o el 15% de todas las actuacions que hizo la policia o la Guàrdia Civil. És veritat o no, Maica? Oi que sí? Per tant, és cert que estem veient unes imatges que ens creen un relat, que sembla que la policia i la Guàrdia Civil, on va actuar repartint llenya, però no és veritat. Només on va haver-hi una certa tensió va ser el 10 o el 15% del total de les actuacions que van fer la policia i la Guàrdia Civil. Però, senyor Albiol, frente a resistencia pacífica, ¿estamos de acuerdo? Bueno, yo ahí matizaría. El uso de la fuerza en las fuerzas y cuerpos de seguridad debe ser proporcional a los hechos que están sucediendo. ¿Fueron proporcionales esas cargas policiales? Pues yo entiendo que, lamentando el dolor que le puede haber provocado a alguna persona, yo entiendo que fueron proporcionales. O sea, la policía... Por no moverse de un sitio con una papeleta. No, la policía, vamos a ver una cosa. Estamos en un Estado de Derecho y esto nos obliga a tener que respetar determinadas normas de comportamiento, porque si cada uno hace lo que le parece bien a él, esto acaba convirtiéndose en la ley de la selva. Sí. ¿Qué quiero decir? Que si hay una orden judicial, y esa orden judicial te puede gustar o no te puede gustar, y el juez o el magistrado ordena a la policía una determinada acción, como es requisar unas urnas, la policía lo tiene que llevar a cabo. Y si hay una serie de personas que no le dejan entrar, pues las tiene que apartar. Entonces, las dígame... tiene que apartar. Se puede producir o se produjo algunas personas que recibieron golpes. Seguro que sí. Como también yo he visto fotografías de policías que recibieron golpes. Mire, hay un policía, no sé si es, me parece que es un guàrdia civil. Perdoneu, hi ha un guàrdia civil, veurà tota la policia, els Mossos, Guàrdia Civil, Policia Nacional, que porten uns xalecos de protecció. Hi ha un que jo he vist les imatges que està rasgat totalment. Això no es fa amb un llapis. Però vostè creu que és proporcional un guàrdia civil frente a un ciudadano con un papel en la mano? ¿De verdad lo cree? Vamos a ver. Y si quieres... Entonces, ¿por qué dejaron de entrar en los colegios? Te ha faltado decir, perdona, cuando salió la vicepresidenta. Y un clavel blanco. Te ha faltado decir un clavel blanco. No, no sé si alguno lo llevaba. No, te digo que pasaba un clavel o un clavel vermell. Cascos y chalecos no llevaban. Eso seguro. Permíteme, vamos a centrar el relato en unos datos que yo creo que son objetivos. Y es la policía, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, Policia Nacional, tiene que cumplir con una orden judicial, nos guste o no. La policía le pide a la gente que se aparten. Si la gente no se aparta, los tienen que apartar ellos. A la fuerza. A la fuerza, claro. Pero dígame y termino ya. Como los Mossos d'Esquadra hicieron hace 2 años, en el 2014, en la Plaza Cataluña. Sí, igualmente condenable, lo hemos visto. Pero dígame y termino ya. Entonces, ¿por qué cesaron las cargas y de entrar en los colegios cuando las imágenes ya estaban publicadas en la prensa internacional y la vicepresidenta dijo el referéndum no se ha celebrado? Hasta las 8, desde las 2 de la tarde hasta las 8 siguieron votando. Porque las cargas no son representativas de la actuación de la policía ni de la Guardia Civil. Pero es que no volvieron a entrar. Las cargas solo fueron el 15% del total de actuaciones. Mucho me parece. Kiko. Jo, senyor Albiol, bona nit. Jo entenc que la seva causa de la unitat i integritat territorial de l'estat espanyol és una causa justa i noble. Jo ho entenc així. Però també li he de dir, no és la meva funció no és fer de política, és fer de periodista, però també li he de dir que legitimar depèn de quines actuacions deslegitimar la seva causa. De debò li dic. D'altra banda, a mi m'agradaria, si em pot aclarir un punt, és una pregunta molt breu i molt concreta. Com és que vostè sent l'alcaldable més votat a Badalona no va actuar ni la Guàrdia Civil ni la Policia Nacional? És una bona pregunta. Alguns l'han fet, eh? Alguns creuen que jo, perquè he estat alcalde de Badalona i perquè he estat el més votat... I que ara és regidor, no? I que ara soc regidor. En algo simbòlic, eh? Vostè és regidor, diputat i senador. Simbòlic, regidor simbòlic. Vaig al dia del ple per estar amb els companys i ja està. Per cobrar. No, no coure, no. Sap què ha dit? Hi ha regions que ho fan, això, ja ho sap vostè. Home, però no és el meu cas. Jo li pregunto, per això li preguntava. No és el meu cas. Molt bé. No, anem a veure, en relació a la pregunta, a l'última, jo no sóc qui li diu a la policia ni al magistrat o als municipis que té que actuar o no té que actuar, per exemple. Quan va sortir aquesta informació també em vaig assegurar de quins municipis importants la policia no havia actuat i, per exemple, Mataró, que és una gran ciutat, tampoc no va haver-hi problema. A Terrassa em sembla que tampoc. Per tant, no és un fet aïllat perquè jo sigui qui soc o qui ha estat a Badalona. A partir d'aquí, en relació a la primera qüestió, jo no legitimo l'ús de la violència. Clar que no. Clar que no. Ara sí que dic que per mantenir l'ordre, anem a veure, a vegades les institucions democràtiques, perquè la policia, Guàrdia Civil, Ertzaintza, Mossos, Policia Nacional, són policies democràtiques. Aquí no estem parlant d'una policia, d'un règim dictatorial, no, estem parlant de policies democràtiques, amb actuacions democràtiques. Jo el que estic dient és que al final, escolti, si s'ha de complir amb la legalitat i hi ha una resistència, doncs es produiran imatges que cap de nosaltres ens agrada. Imatges que han estat utilitzades per alguns també de manera absolutament impresentable, perquè clar, que surti una senyora, com vam poder veure tothom, amb la mà venada, dient que la policia m'ha trencat tots els dits de la mà, tots els dits de la mà, acabo. Escolti'm, no em digui que no. Tots els dits a la mà i després resulta que no li han trencat ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1 i no té absolutament res. I dona la casualitat que aquesta senyora és la veritat. Deixem acabar. Les imatges, això justifica que l'arrossegassin fins l'escala i la llessessin per les escales? No, però el que no justifica és que si la policia... És que és això. Però el que no justifica és que si qualsevol policia té que actuar aquesta senyora, no deixi actuar la policia, és el que a mi em sembla... Però ella pensava que tenies els dits trencats en aquell moment, quan ho diu inicialment. És a dir, si tu i veiem les imatges de com li esclafen la mà... Però anem a veure, o sigui, de debò que creiem que hi ha un policia, sigui del cos que sigui, que es dedica a trencar-li els dits... És que es veuen les imatges! Bueno, doncs jo no, ho sento, però jo no m'ho crec. Jo no m'ho crec. Miri, senyor Albiol, li posaré un exemple molt clar. I això ho vaig veure jo en primera persona. Sant Joan de Vilatorrada, segon municipi del Bages en número de població, 3 escoles electorals, en van atacar 2. Per què van atacar 2? Per què van atacar Fonollosa? I per què van atacar Callus? Fonollosa és una població minúscula. Curiosament, on va ser alcalde David Bombayí. Van arrasar. Arrasar. Amb una imperícia, una poca professionalitat i una agressivitat absolutament insòlita per un cos policial democràtic. Punt 1. Punt 2. Per què van arrasar Sant Joan de Vilatorrada? Sap per què ho van fer? Sap a qui anaven a la caça i captura? Del regidor de Cultura, d'en Jordi Pessarrodona. Un xicot que es va fer una fotografia amb un nas de pallasso davant la Conselleria d'Economia. I sap per què ho van fer? Perquè l'anaven a buscar dient, ven pa aquí, famosete, ven pa aquí que te vamos a arreglar. Això ho van sentir aquestes orelles. Anem a veure... L'actuació... Jo fa 7 anys que... Perdona, Xavier. Jo fa 7 anys que cobreixo actuacions a la Brimo. He vist com ha passat de ser de la Brigada Mòbil dels Mossos, que és la unitat antiavalots. He vist la seva progressió d'uns anys. Una policia, absolutament, que havia portat a terme actuacions absolutament brutals. Els tribunals estan. D'acord? Els tribunals van ser. I els tribunals van estar. I, escolta'm, el cas Ester Quintana, per exemple, va obligar i va determinar a una acció contundent de la política perquè en aquest país no es tiressin més pilotes de goma. Cosa que l'octubre va passar i, escolta'm, encara estic veient algú que posi les mans al cap des del punt de vista de l'estat espanyol, perquè aquí la policia es va saltar la llei. No només això. Quan la progressió de la Brimo, d'acord, que els hem vist actuar durant els últims 7 anys... Un momentet, Xavier. Durant els últims 7 anys... Escolta, hi ha hagut un canvi d'actuació, un canvi de protocols, etcètera, els quals abans d'una actuació s'avisa fins a 3 cops. Li he de dir que a les 4:15 del matí, a un 4:45 de la matinada del dia 20 de setembre, davant de la Conselleria d'Economia, jo vaig rebre pals a la Brimo, perquè ja van repartir, d'acord? Per desallotjar i que poguessin passar les grues a retirar els cotxes de la Guàrdia Civil. Segueixen uns protocols no estrictes, no hiperestrictes, després de la fiscalització política que arriba a haver-hi. Jo vaig veure actuar a la Guàrdia Civil, baixar de les furgonetes, entonant el a por ellos. Això no és ni d'una policia democràtica, això no és d'una policia sensata, això no és d'una policia intel·ligent que va demostrar imperícia, poca professionalitat, desconeixement del territori, gens de control efectiu del territori i, a més, una ideologia perversa, alentada per les forces polítiques de l'Estat. I això ho trobo simplement una vergonya. Una vergonya que ha despertat fins i tot la consciència social de les classes polítiques i periodístiques d'arreu del món. Perquè podran enredar en Juncker, però no podran enredar la CNN, la BBC o els altres mitjans. Sí, però anem a veure. Més enllà que en algun cas puntual pugui haver-hi alguna persona que algun policia... Quan dic policia s'estic generalitzant, no per repetir els cossos. Algun policia que hagi dit alguna expressió, però escolta, això jo no ho sé, com ja Mossos d'Esquadra, i ho tenim a les xarxes, on fan expressions que són del tot inadmissibles. I no es pot generalitzar, no es pot generalitzar. A mi em sembla que els cossos de seguretat que tenim, Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Ertzaintza, són uns grans professionals, la immensa majoria, més enllà de l'encert o no, en algunes actuacions puntuals o concretes, i em sembla que ens podem sentir molt orgullosos. I jo em sento molt orgullós de l'immensa majoria dels Mossos d'Esquadra i em sento molt orgullós de l'immensa majoria de policies nacionals i de guàrdies civils, i ho dic amb tota sinceritat. Però saps què els passarà? Que han perdut la legitimitat. No estic d'acord. En democracia no importan mucho las identidades, lo que importa es que las instituciones funcionen, en eso estamos de acuerdo. El problema es que las instituciones están ocupadas. Han perdido el prestigio, por ejemplo, el Tribunal Constitucional no es un tribunal en que estén los mejores, es un tribunal que está pactado por los dos grandes partidos. El fiscal general del Estado está nombrado por un partido. Entonces, así vamos, y claro, el Estado no tiene facilidad para imponer un relato, primero porque carece de relato. A mí me sorprende que el día 1 el gobierno buscaba dos cosas, o poder votar o que les pegaran. Consiguieron las dos cosas. ¿Por qué no ha dimitido Zoido? Porque de haber dimitido, primero, por la agresividad policial, que yo no le culpo a los policías, sino a los mandos políticos de los policías, y después fue un fracaso la operación. Porque partimos, gracias por la pregunta, de dos dimensiones distintas, ¿no? Hay una parte de la población, yo no soy capaz de cuantificarla, en donde entiende que toda actuación de las instituciones españolas, por llamarlo de alguna manera, es ilegítimo. Y hay otra dimensión, que somos aquellos que entendemos la legitimidad de todas las instituciones, entre ellas las de los cuerpos de seguridad, más allá que en algún momento puntual pues se puede haber acertado más o menos, y no estoy singularizando ni mucho menos en el día 1, ¿no? El Tribunal Constitucional no tiene legitimidad. Pues oiga, el Tribunal Constitucional está formado, si no tiene legitimidad, que hace convergencia poniendo... No, perdone, convergencia poniendo magistrados dentro del Tribunal Constitucional. Esos magistrados que puso Convergencia y Unió, en el 90 o en el 100% de los casos, con el tema que estamos viviendo en estos momentos en Cataluña, han votado favorablemente. O sea, las decisiones han estado adoptadas de manera unánime, ¿no? Es que la ocupación es muy reciente. Si nos empezamos a cuestionar absolutamente todo lo que nos gusta, lo que no nos gusta, perdón, yo creo que lo haríamos todo muy, muy complicado, de verdad, ¿eh? A mí lo que me produce tristeza y pena es ver que se ha llegado a la situación del día 1. Mire, perdone, saben com no es ves arribat a la situació del dia 1? No es ves arribat si els polítics que estan governant Catalunya, no tots, però la immensa majoria, i la majoria parlamentària de Junts pel Sí, que són el partit del govern o la coalició del govern, fessin en públic el que et diuen en privat. Perquè en privat, la immensa majoria, una part molt important, alguns membres del govern i membres de Junts pel Sí et diuen, escolta, sabem que anem cap a l'abisme, això és un pont que ja s'han volat les estructures i no podem fer marxa enrere, sabem que el que estem fent és una barbaritat, però no tenim un altre remei. Si això que et diuen en privat, no ara, sinó ja fa mesos, doncs ho haguessin intentat reconduir, segurament les escenes o imatges que hem vist aquests dies i les situacions que estem visquent ens la podíem haver estalviat tots. Però hi ha altra cosa. Bien, vamos a dar por sentado que eso es cierto. Ustedes han sido incapaces de hacer una sola propuesta política. Y después en el relato, que lo ha conquistado por completo el gobierno y el soberanismo, ustedes no han sido capaces, por ejemplo, de explicar a la opinión pública internacional a través de las televisiones que ese referéndum carecía de las garantías, que no se podía comparar con Escocia ni con Quebec. Si hubieran logrado colocar ese relato, no hubiera hecho falta la policía. Pues para no haber colocado el relato los constitucionalistas, no hay ni un solo, ninguna sola autoridad internacional que apoye el proceso independentista. Suerte que no nos han comprado el relato, porque nadie desde el presidente de la Comisión Europea hasta ningún primer ministro de ningún país apoya el proceso rupturista. Però BBC i CNN no han entès els discursos. Que ha dit que voldria dialogar, però que hi ha una part que no vol. Sí, dins de la legalitat. I hi ha una part que no vol dialogar dins de la legalitat, que és el govern de la Generalitat i aquella part d'entitats independentistes. Evidentment que sí. Jo tinc dues preguntes. La primera és de conya i és, no hi havia un altre creuer? El del Piolín? Aquesta ens l'hem de plantejar tots plegats. I la segona és... Vostès sempre parlen d'una majoria silenciosa, silenciada. L'altra banda parla també que són majoria... No, que són un sol poble. Que són un sol poble. I estem sempre fent aquest càlcul de la manifestació, que eren 1 milió, però al final eren 200, i al final van venir 3, i un que havia de venir, que al final no ha vingut. De veritat no volen saber què pensa el poble català. No volen fer una consulta perquè d'una vegada per totes sapiguem on som. Qui vol la independència i qui no la vol? Però primer el del barco, eh? Sí, això ja no ho sé. Suposo que quan van anar a llogar, com que estem en temporada alta encara, els creuers deuen estar... No ho sé, no tinc ni idea. No queda un altre. El què? Que no queda un altre. Això va passar. És veritat, no, això? Sí, es va improvisar. Ho he dit de broma. Es va improvisar i els hi van dir... Ens queda aquest i... Només el que quedava. Per tant, aquesta qüestió, bromes a part, no? A veure, els referèndums i les consultes no són... No són uns instruments il·legals, estan recollits dins dels marcs jurídics d'Espanya, de Catalunya i de tota Europa. El que sí que nosaltres no podem entendre des de la nostra visió del que és la nostra realitat és que una part de Catalunya pugui decidir sobre el tot. Clar, jo ja entenc que una persona, i ho dic amb tot el respecte, i ho dic amb tot el respecte, que una persona que no es sent espanyola, que es sent que no forma part d'aquest projecte, digui, sobre el que és la meva terra no té que decidir la resta. Però aquells que tenim una visió de formar part d'un projecte, de que Catalunya forma part d'un projecte que és Espanya, creiem que si en algun moment Espanya té que canviar o té que deixar de ser el que és ara, ho tenim que decidir entre tots i no una part. Això vol dir que el sentiment independentista és un sentiment que s'ha de mantenir reprimit, s'ha de tenir allà tancat... No, ni molt menys. És un sentiment i els sentiments són lliures i es poden expressar de legítimament, faltaria més, no? El que sí que és cert, que jo crec que és el que trobo a faltar per part del president de la Generalitat i per part dels partits en el govern independentistes, és que aquest sentiment el tindrien que dirigir per vies que estiguin recollides dins de la legalitat. Perquè, clar, a mi no em serveix democràticament, a mi no em serveix que el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, digui escolti'm, jo no ho presento, no ho plantejo d'una altra manera perquè no tinc la majoria dels vots per fer-ho, perquè sé que la meva proposta seria rebutjada. Home, i jo li dic, aquest argument és molt poc democràtic, perquè, escolti'm, jo no soc la majoria en el Parlament de Catalunya, jo tinc una idea, jo tinc una visió, com que no tinc la majoria dels vots, no tinc el suport de la resta de diputats, que hi ha una majoria independentista, doncs decideixo sortir del que és el camí de les normes de convivència, de les normes de joc, intento plantejar les meves reivindicacions fora de la legalitat. Oi que no seria presentable? Doncs tampoc és fer-ho amb aquelles persones que es senten independentistes. Tu et sents independentista? Escolta, en causa aquest sentiment per les vies legals i ves fent els plantejaments que siguin necessaris de reformar el que calgui, però fem les reformes dins de tal i com estàs tu. Ara en parlen i fins a l'1 d'octubre no en parlaven vostès. No, no, miri, vostè pot dir que pot haver-hi gent que hagi parlat o no ha parlat. Vostè pot agafar intervencions meves en aquesta casa on jo, no de l'1 d'octubre, sinó de fa 1 any i fa 2 anys, he defensat sempre una reforma constitucional. I jo he dit sempre, jo he dit en els darrers anys que jo apostava que no tenia cap tipus de por de dur a terme una reserva... Hi ha moltes declaracions d'aquestes? Amb aquesta casa, sí, sí, en té moltes. Que a vegades diuen que no venen gaire aquí, per això li preguntava. A mi sempre que em conviden, jo sempre vinc. Jo li agraeixo moltíssim que avui hagi vingut, perquè ha costat, costa, ja sap que a vegades vinguin els uns convidats, i a vostè veig agrair moltíssim que avui sigui aquí. I quan em conviden els matins, vinc, i quan em conviden els 3:24 al vespre també vinc, per tant, jo sempre. Perquè hi ha partits, i el seu partit també ha costat, però hi ha partits que costa que vinguin. I ara, també els dic una cosa, perquè jo no vull enganyar a ningú d'aquí, dels que, escoltin, són independentistes molt legítimament. Si algú es pensa que a través d'una reforma constitucional es donarà sortida a un projecte que signifiqui separar Catalunya de la resta d'Espanya, no ho esperi. Com a mínim, des del Partit Popular no donarem suport a aquesta proposta, però sí que els dic que tenen la legitimitat d'encausar, de dirigir aquest sentiment de manera legal per si en algun moment escolti, tinguessin majoria de vots. Xavier García Oriol, moltíssimes gràcies, David, per venir avui aquí. Un plaer. Gràcies. Ramon, com ho veus tot plegat? Pots anar allà. Gràcies.